Ho tenim tot, un nou interior, amb un toc acollidor, quina calefacció. Para-pa-pa, pa-pa-pa-pa-pa, pa-pa-pa-pa-pa, si ho somies ho tenim. Bona nit i benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Divendres es va presentar l'agenda llatinoamericana del 2024, que ja porta més de 3 dècades fent canviar un món que encara es mostra molt poc just per a moltíssimes persones. I per parlar-ne amb més detall tenim amb nosaltres en Jordi Planas, que és el coordinador de la campanya de l'agenda llatinoamericana, i també tenim a l'Olga Grueso, que és una de les col·laboradores que participen en aquesta agenda. Bona nit i benvinguts a l'entrevista. Hola, bona nit, Déu vos guard. Moltes gràcies per convidar-nos de nou. Expliqueu-me, imagino que vau ser tots dos a la presentació, com va anar aquest acte a Sant Narcís, al centre cívic, com va anar? Bé, per mi va anar molt bé. Va anar molt bé perquè precisament es va fer una taula rodona dels participants que havien escrit en l'agenda llatinoamericana d'aquí a Girona, sobretot. I entre aquests participants hi havia l'Olga. I llavors, com sempre, hi donem un caire festiu, que hi va haver qui ens va acompanyar, la Paula Grande, amb les seves cançons, i una noia hondurenya, i també es va publicar el premi que cada any otorga la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana, el de creixement. I llavors no es va fer l'entrega del premi al de creixement, però es va anunciar Juan Martínez que el dia 20 de desembre es farà l'entrega oficial amb una conferència d'aquest personatge. Perfecte, doncs queda dit el 20 de desembre s'entrega aquest premi. Parlem ja de l'agenda. Quina és la temàtica d'enguany? Quin tema aborda l'agenda llatinoamericana? Bueno, aquest año para el 2024 se trabajará sobre la decolonización. Sí, evidentment, decolonització. Què significa decolonització per la gent que no coneix aquesta paraula? Quina és la història darrere d'aquesta paraula? Sí, la tendència d'utilitzar la paraula decolonització és una paraula nova. És una paraula nova que ens ve de Llatinoamèrica i que vol dir que fa un pas més. És a dir, els espanyols, els europeus, van anar a colonitzar a Llatinoamèrica. I després d'aquesta colonització s'ha acabat? No. Aquesta colonització encara continua. I que, per tant, hem d'educar. I educar vol dir no solament tenir una visió, diríem, global del que dèiem fins ara, la descolonització, sinó és una decolonització més intensa, més profunda. És respondre als desafiaments neocolonials que estem vivint. I anem també a decolonitzar les nostres ments, les religions que tant És que nosaltres, quan estem molt jovenets, és com un ordinador, que allà hi anem posant coses. I això en diem, d'alguna manera, coses que realment ja ens hi fan nosa, i que l'hem de netejar, i que l'hem de canviar, i que l'hem de posar al dia. Per tant, ara el que hem de fer és alliberar-nos d'aquestes idees colonitzades o colonitzadores, perquè just el tema és de colonització del món i la vida, una missió alliberadora. Correcte. Alliberar-nos d'aquests pensaments. Efectivamente, y de eso se trata, sí. Bueno, en mi artículo perquè no ho hem comentat, tu mateixa ets col·laboradora i has escrit un article
que es diu Efectivamente. Decolonització cognitiva, no? De què Cognitiva. tracta aquest article, sí? Efectivamente, sí, como estábamos hablando y como pronunciaba el Jordi, ¿no? La palabra de colonizar, ¿no? Y sobre todo el título en sí de la agenda, ¿no? Es decolonizar el mundo y la vida. ¿No? Decolonizar es eso, liberarnos. La palabra significa, si lo desglosamos un poco, es esa liberación, liberarnos nosotros y liberar también, ¿no? Al otro. Y liberar el mundo y la vida. Es un título que parece pequeño, pero a la vez abarca amplio. mucho, exacto, porque si pisamos con los pies sobre la tierra, ¿no? Hoy en día, decir decolonizar el mundo y la vida, y estamos envueltos en un mundo realmente capitalista, y nuestra sociedad es capitalista, colonizadora. Aún nos estamos guiando, y después de tantos siglos, ¿no? Porque han pasado de la colonización, han pasado muchísimos siglos, años, pero seguimos colonizados y seguimos colonizando nosotros con nuestras actitudes. I això a la pràctica com es pot dur a terme? És a dir, com ens podem alliberar de tota aquesta colonització que arrosseguem de tants segles? A part de llegint, entenc, els articles de l'agenda, que segur, no?, que fan obrir els ulls, fan reflexionar, que aquest és un dels objectius de l'agenda llatinoamericana, a la pràctica com es pot fer? No entenc que educació al final, ¿no? Como has comentado. Efectivamente, educación y por ejemplo el descolonizar, que en mi artículo hablo sobre la descolonización cognitiva. Pues ¿qué significa? Ya decíamos, ¿no? El liberar, la decolonización es liberar, pero también es respetar y dejar que el otro se desarrolle en su cultura, en su esencia, y no solo el otro, sino también una sociedad, una comunidad. Y eso es liberar, eso es descolonizar. Y cognitivamente, la cognición hace referencia pues a nuestros esquemas mentales, ¿no? La capacidad que tenemos de interiorizar y de procesar la información, que allí abarcan pensamientos, abarcan nuestros prejuicios. Pues eso es como llevarlos a la práctica de cada día, ¿no? El liberar nuestros pensamientos ya nos lleva también y nos conducen a una conducta que realmente, pues, si nuestros pensamientos son positivos y son de cara de pensar en el otro, liberar, pues realmente también afecta en el día a día, ¿no? Entenc que amb l'agenda, per tant, i llegint aquests articles, podem ser conscients de quines són les nostres conductes que venen, no, d'aquest pensament colonitzador o colonial, i per tant, si les identifiquem, podem una mica deixar-les de perpetrar, no? No sé si esteu d'acord o... I tant, i tant que sí. Si no s'identifiquen, no es poden aturar, no? És un treball de lluita contínua, del dia a dia. Educar, educar, educar per prendre consciència. I si un té consciència, actuarà. Actuarà diferent al final. Sí, però avui en un món que tenim una informació tan degenerada, es fa difícil de vegades anar a contracorrent contra aquesta informació que està en mans també d'aquesta colonització, del gran capital. Està en mans dels bancs, en mans de les grans empreses, que són les primeres responsables d'aquestes desigualtats en el món. Desigualtats cada vegada més ferotges. L'1% domina el 99%. Una xifra bastant terrorífica, eh? Bé, molt terrorífica. Això ho hem dit i ho hem repetit. I llavors s'inventa això que en diem, a Grècia, que va néixer, la democràcia. Quin tip de riure. On és que hi ha democràcia? Què vol dir democràcia? Poder del poble per al poble i lluitar pel bé del poble. Ni la ONU és democràtica, sinó que només que 6 països, això que en diuen del dret a veto, diguin no hi estem d'acord, els 160 països diguin el que diguin, nosaltres manem aquí. Més clar l'aigua. Hi ha un article que fa referència
sobre el tema de l'ONU, que cal renovar, molt significatiu. I al final per això és important llibres com aquest, perquè vagin a contracorrent de tot aquest poder, no? En aquest sentit. Expliqueu una mica quants articles s'hi poden trobar, no sé si sabeu, xifres, és bastant extensa. I qui ha pogut participar en aquesta agenda aquest any? Sempre hi ha aquestes grans plumes històriques, Frei Beto, Leonardo Bosch, com ja és a Llatinoamèrica, i aquí hi ha Josep Maria Vigil, que és un dels pares de l'agenda, aquestes grans plumes d'una gran categoria literària i humana, que hi escriuen. Però després també hi ha altres plumes que no tenen nom, no tenen el nom, diríem, de tots aquests personatges que tradicionalment sempre hi escriuen d'una forma gratuïta, perquè cal dir-ho, tot el treball que hi ha aquí darrere de l'agenda llatinoamericana és d'una forma gratuïta, el que ara en diuen el voluntariat. I ens sembla que és positiu fomentar la gratuïtat, com una altra forma d'entendre la vida. I apuntem sempre en una línia que alguns en diuen revolucionària. És a dir, per canviar el món hem de canviar cors i ments. Hem de revolucionar en el bon sentit de la paraula, perquè tenim un món malalt tocat de gravetat. Un món que es troba davant d'una crisi de civilització. Horrorós. Home, ja ho veiem ara. Això no té aturador. Les guerres, per exemple, és el gran fracàs de la nostra història. No sé com ho veus tu, Olga. Sí, efectivamente. Sí, la mayoría de los que escriben en la agenda son personas voluntarias, se hace de manera altruista y yo pienso que sí se hace de corazón y sobre todo este tema, es que este tema tiene muchísimo para sacar, entonces creo que la mayoría lo ha hecho con gran satisfacción y con la intención de reflexionar. De hacer reflexionar reflexionar, també, no? Exacto, pensar de cómo está nuestro mundo y el mundo, nuestra sociedad, efectivamente. Perquè tu comentaves les guerres, no? Aquesta crisi de civilització, al final una guerra és colonitzar, Sí. no? És voler expropiar o voler quedar-se o voler fer mal a una altra civilització i no deixar-la viure com ella es vol expressar, no? Continuamos, es que, ¿no? Como hablábamos anteriormente, después de tantos siglos, decimos, los tiempos, en el 500 que fue la colonización, pero es que continuamos, mira, si lo estamos viviendo. Cada vez que hay esta guerra de este poderío de un pueblo hacia otro, eso es colonización. Quants exemples es llancen d'aquesta agenda? Ara com es pot aconseguir, n'editem menys que abans, perquè com que es pot trobar per internet, totes les... Es pot obtenir online, digitalment? Sí. No, aquesta no. Aquesta ja Totes? Totes les agendes de 33 anys es poden trobar a llatinoamericana.org. Els articles per les persones que hi han escrit, o els articles pels temes, que parlaven de la democràcia, del compromís polític, del socialisme, tot per temes. També hi ha un article del papa Francesc, que això no hem comentat. Sí, és important que el papa Francesc, en una de les seves assemblees, doncs va demanar perdó per aquestes atrocitats que es van fer. 60 milions de persones assassinades o mortes per malalties o el que sigui a Llatinoamèrica. Durant la colonització, I després hi va haver-hi, entre els anys 1500 i 1867, 12.521.337 esclaus que van anar a buscar a l'Àfrica. I 1.818.000 que ja van morir pel camí. I el papa va demanar Per perdó més que es demani perdó, quasi bé podríem dir que no té perdó de Déu. Però és important que el papa no només demanés perdó d'això, sinó que demanés perdó per al colonialisme actual que també està donant suport les esglésies institucionals, inclús l'Església Catòlica. Home, em sembla que valia la pena
remarcar-ho, perquè els poderosos de l'Església són els que estan a darrere moltes vegades, no sempre, però quasi sempre, en els cops d'estats a favor dels rics i dels poderosos i dels militars. Quasi tots, o no? Bueno, ahora mismo, Hombre, tú hoy eres que es latina. hoy que es 31 de octubre, te culmina ya aquí en Cataluña, se está celebrando aquí a nivel de Cataluña, en toda España, el mes de la colombianidad. Está impulsado por el Consulado de Barcelona y Colombia nos une. ¿Y qué es la colombianidad, no? Porque me diráis, ¿y qué es el mes de la colombianidad? En sí es el mes de la diversidad, ¿no? El Jordi me hace énfasis en ello, porque si yo soy de Buenaventura, es la costa pacífica, que precisamente es una zona donde el 90% de la población es afro. Entonces, venimos de la esclavitud. Pero después de tantos años, de tantos siglos, continuamos en esa esclavitud, continuamos en esa colonización. Estamos celebrando el mes de la diversidad, ¿no? Supuestamente es el mes de ese respeto por lo diverso, por las diferentes razas que estamos, pero nosotros dentro de Colombia mismo también continuamos en esa esclavitud, a pesar de tantas leyes, de tanta modificación de la Constitución, de los derechos del pueblo afro en Colombia, pues continuamos con ello, porque Buenaventura, siendo el puerto principal del Pacífico y de Colombia, porque por Buenaventura, que es el puerto, entra el 75% de la economía de todo el país. Sin embargo, hay una tasa de desempleo del 87%, el índice de pobreza es de un 92%, es de las zonas más pobres, ¿no? Y todo esto, uno de los factores es el racismo, sí. Pues vivimos. Jordi, Olga, em sap greu, però se'ns ha acabat el temps. Evidentment m'agradaria parlar més estona de l'agenda llatinoamericana, però bé, fins ara hem pogut ja comentar diversos temes importants i moltes gràcies per haver vingut a l'entrevista. Gràcies a vosaltres i no desanimar-se mai. Tota la feina que hi ha està per fer. I jo estic trist, també, per una banda, perquè com que ja tinc una certa edat, deixo una mala herència en aquest món, però que tenim motius de lluita per l'esperança perquè hi ha molta gent que segueix lluitant i que aquest món el podrem fer infinitament millor, molt millor del que n'hem trobat, que jo no puc dir això, que el deixo millor com l'hem trobat. I perquè les coses, per molt lentes que vagin, canvien, com dius tu. Y sobre todo la importancia de cambiar los pensamientos, cambiar de mente, porque si cambiamos de pensamientos, pues nuestra conducta también será diferente y estas discordancias del mundo y de nuestra sociedad. Si no anem al suïcidi, no hi ha volta de full, i a més és una manera de ser feliços. Claro que sí, muchas gracias. Moltes gràcies, Olga i Jordi. I bé, nosaltres ens despedim de l'entrevista, us deixem amb aquestes últimes reflexions dels nostres convidats. Bona nit.